L'Oriol Peracanyes el vol fer d'or. Escriptor, Eva Santana. Editorial, Baula. Edició, Baula. Il·lustrador, Eva Santana i Jaume Bosch. Any de la primera publicació, octubre de 2004. Col·lecció Oriol Peracanyes. Aquest llibre és emocionant, versió, amistat, queixes i coses divertides. En aquest llibre el protagonista és l'Oriol Peracanyes, un nen maleducat, li castiguen, contesta, solament fa gamerrades. I també està la mare i l'àvia, a part dels profes del menjador i també gent desconeguda. Aquesta història passa a Menorca i també a la casa, el col·legi i en el menjador. M'ha agradat molt, li poso un 9,5. Ho recomano als nens que li agrada fer aventura.